els mestres aquests de suport es desplacen a les escoles periòdicament. La periodicitat pot dependre de cada cas, eh? Poden anar-hi un cop a la setmana, dos cops a la setmana, un cop cada 15 dies, un cop cada mes, segons les necessitats. I és un recolzament o orientació tant pels professors d'aula com pels alumnes, eh? Ha de quedar molt clar que l'alumne és del centre, no és d'aquí l'alumne. Aquí ara ja, com us he dit, és un centre de recolzament, per dir-ho d'alguna manera més així general.